I un altre Sant Silvestre que cau a causa de la pandèmia. L'entitat Terra Aspra ha decidit suspendre aquest dijous la cursa de Sant Silvestre, que havia de tenir lloc diumenge davant de l'Ajuntament de Montagut i Oix. Les circumstàncies sanitàries actuals han portat els membres del grup a anul·lar la prova, que hauria suposat la primera activitat de l'associació al poble. Alguns dies abans de la marxa, alguns membres de l'organització ja s'havien dedicat a netejar els camins d'accés a l'ermita del Cos. L'any passat, la prova ja va quedar suspesa per la pandèmia.